Bon vespre. El Parlament ha aprovat, amb el suport de tots els partits polítics, la llei per garantir els drets de lesbianes, gais, transsexuals, bisexuals i intersexuals i erradicar les fòbies contra aquests col·lectius. Aquesta foto de família simbolitza el vistiplau a una normativa que defensa totes les condicions sexuals i garanteix els seus drets. La llei, impulsada pels partits que donen suport al pacte i que figurava dins els anomenats acords pel canvi, preveu que les institucions vetllaran pel dret a la no discriminació per orientació sexual i identitat de gènere. Representants de les associacions d'aquests col·lectius han estat presents al Parlament i han assegurat que el d'avui és un dia històric. La llei estableix multes de fins a 90.000 euros a les infraccions per discriminació. I fa just uns minuts, el PP ha confirmat que Teresa Palmer serà la cap de llista dels Populars per Balears a les eleccions generals de dia 26 de juny. La direcció nacional del PP ha confirmat l'elecció de l'actual delegada del govern central a Balears com a número 1 del partit a les pròximes eleccions. Finalment, Madrid ha decidit el nom de la persona que encapçalarà la llista del PP després que la Junta Local de Mallorca, reunida ahir a Inca, en la qual es presentaren 23 candidats, no arribés a cap acord. I aquest tornarà a ser el nom de la capital de les Balears, Palma. El ple del Parlament ha aprovat canviar el nom de Palma de Mallorca pel de Palma, la llei de capitalitat. El batlle José Ila ha defensat el canvi per recuperar el nom amb el qual s'identifiquen els ciutadans. El PP i Ciutadans han defensat que Palma de Mallorca és ja una marca turística que identifica la ciutat en l'àmbit internacional. Una societat mixta espanyola i irlandesa vol invertir 50 milions d'euros en un parc fotovoltaic a Sa Marina de Llucmajor, molt a prop del Cap Blanc. Propietaris de terrenys de la zona han plantejat la seva oposició davant la Comissió Balear de Medi Ambient perquè creuen que generarà un impacte paisatgístic molt negatiu. El projecte està en tramitació. Acaben de començar les obres per aixecar un mur que tanqui els habitatges desallotjats a la barriada eivissenca de Sa Penya. Tindrà 2,5 metres d'alçària i un perímetre de 150 metres. Amb aquesta actuació es pretén evitar nous intents d'ocupació dels infrahabitatges, com ha passat les darreres setmanes. El jutge que investiga irregularitats en unes oposicions de la policia local de Palma ha ampliat a 18 mesos el termini de les indagacions. El jutge Penalma argumenta que les tasques per aclarir aquest cas són molt complexes i per això ha admès la petició del Ministeri Fiscal en el sentit d'allargar el termini legal. 2 hores i 53 minuts. Aquest és el temps que passam de mitjana els espanyols navegant per internet cada dia, però n'hi ha que ho fan durant més de 5 hores diàries. Avui, 17 de maig, se celebra el Dia d'Internet, una eina que a poc ha anat incorporant-se al dia a dia i sense la qual molts no se'n sortirien. En la majoria dels casos, internet ha suposat fer més còmode la vida, podem saber quan falta perquè arribi l'autobús, organitzar els nostres viatges i fer les compres sense sortir de casa. El temps d'esport, bon vespre. Marco Asensio ha estat convocat per Vicente del Bosque. El futbolista balear forma part de la llista de la selecció espanyola prèvia a l'Eurocopa de França. Asensio ha estat cridat com un dels jugadors convidats per suplir les baixes momentànies dels internacionals del Barça, Sevilla, Madrid i Atlètic de Madrid, que s'incorporarà més tard als entrenaments. És a dir, la seva presència a l'Eurocopa està pràcticament descartada, però podria debutar amb l'absoluta dia 29 de maig en un amistós contra Bòsnia. A part d'això, a la llista de Del Bosque destaquen la presència de l'exmallorquinista Àritz Aduriz i les absències de Fernando Torres i Diego Costa. Un altre que ha entrat a una llista per anar a l'Eurocopa és Bastian Schweinsteiger. El capità de la selecció alemanya ha estat la sorpresa del dia a la ciutat esportiva del Mallorca. Després vos contarem què hi feia.